Avui ha sortit a la banda el nou treball discogràfic de la banda mallorquina Ceremony. Du per nom The Recovery i s'estrenarà oficialment en un concert el dia 7 de desembre a la Casa Planes de Palma. Hem xerrat amb ells i hem escoltat les seves noves cançons. Així sonen les noves cançons dels mallorquins Ceremony. El grup de Power Pop presenta el seu nou EP, The Recovery, editat pel segell madrileny Tus Records. La formació torna amb més energia que mai després d'alguns canvis a la banda. L'anterior guitarrista baixa de la banda i va haver una mica així de canvis. I a partir d'aquí va ser com un nou començament. Nosaltres el duim des del 2009 i ha estat com tornar a començar i fer sorgir de la ceniza. Station és el nom d'aquesta cançó que forma part de l'EP. Segueixen sent fidels al seu estil, amb cançons dedicades a l'amor. Bueno, sí, realment, si ja eren canyers abans, ara no mos han relaxat, sinó que l'inrevet hem anat cap a dalt. M'ho oblidat una mica aquell aire tropicalista que teníem els primers discs i ara, bueno, hem fet una música una mica més directa. Doncs bé, hem fet un disc d'amor i m'ha acabat de donar compte. La presentació oficial es farà dia 7 de desembre al Centre Cultural Casa Planes. Després iniciaran una gira que els durà a Madrid, Barcelona i València, entre d'altres.